no queden entrades des de dilluns. Aquest és el símptoma més evident de l'expectació que ha aixecat el partit que aquest dimarts juguen ICL, Manresa i Melilla. És a caixa o faixa. Qui guanyi podrà pujar a l'ACB. Qui perdi militarà una temporada més a la Lliga Leport. El Manresa va guanyar els dos partits de casa i va perdre els dos partits disputats a Melilla. El factor Congost podria ser determinant. L'entrenador Diego Ocampo no veu el partit com un cinquè i definitiu, sinó com una oportunitat per aconseguir l'objectiu. Tampoc era de nada vale pensar en los cuatro partidos. Se puede parecer, no se puede parecer, no sé lo que puede pasar. Lo que sí debemos estar es preparados, concentrados en este partido. Y es muy importante borrar. Borrar todo y pensar que esto es una oportunidad. El Melilla va viatjar aquest dilluns fins al Bages i arriba amb la moral molt alta després d'haver guanyat els dos últims partits. A Melilla instal·laran una pantalla gegant en una cèntrica plaça. Ells també ho tenen clar, volen aconseguir sorprendre el Manresa. Nuestras sensaciones son muy buenas, tenemos la confianza por las nubes y el estado de ánimo es alto, pero los jugadores de Manresa estarán jodidos y estarán dolidos y querrán dar el martes lo máximo posible. Sí es verdad que creo que hay un punto de presión para el equipo de Manresa por jugar en casa, por estar delante de su afición, y eso pues, queremos jugar con eso para que no estén cómodos, para que los porcentajes no sean altos. A la ciutat hi ha expectació, ambientació, tothom té confiança en l'equip manresà, però tothom és conscient que el Melilla és un rival que ha demostrat ser molt complicat i capaç absolutament de tot. Serà a caixa o faixa. A Manresa tothom vol faixa.